Llavors va ser la persona que quan es va fundar Rella el 2010 va fer la primera conferència el dia de la fundació que es va fer al Museu d'Història de Catalunya. Nosaltres teníem ganes, perquè ell ha vingut algun cop a parlar de temes d'actualitat o de la premsa, però teníem ganes que el 2020, quan havíem de fer el desè aniversari, doncs pogués venir amb nosaltres i també volíem fer un any en què cada mes fèiem activitats, tots els grups col·laboraven amb les activitats i l'acte de cloenda, que consistia en una conferència seva, un dinar i una trobada de tots els de Rella, 10 anys després de la seva fundació, es va haver d'ajornar per la Covid. I ens ha costat molt a la Junta tornar-ho a fer i tenim pendent de tornar a reiniciar els actes, ja serà del 12è aniversari de Rella perquè els 10 ja han passat. Però ens semblava que era important que la Milagros no anés perdent amb aquestes allargades que fem i vam dir, mira, potser tenia una persona per venir a fer l'acte de començament de curs. Jo abans de fer la presentació de la Milagros us voldria dir algunes informacions a Rella. Una és que el mes que ve tindrem en Lluís Fajó, que és el president del Banc dels Aliments, aquí. Aquest mes, sí, perdó. El 22 d'aquest mes tindrem el Lluís Fajó perquè ens parlarà una mica del Banc dels Aliments, com funciona, com s'organitza i també demanarà una mica la nostra col·laboració com a docents jubilats, què podem fer per ajudar com a voluntaris en aquesta activitat. I també dir-vos que la Junta intenta anar fent cada mes, mes i mig, una trobada presencial, intentem que sigui presencial. Les gravarem, però no les farem en streaming, perquè pensem que volem que la gent vingui, que ens veiem, que anem retrobant. I aprofitant també aquests dies que ens hem trobat, ens va arribar a nosaltres un conte que es diu El planeta del foc, que ha fet un company meu, que és una persona que va estar objector de consciència, va estar 2 anys a la presó i ara encara treballa, tot i que està jubilat, en moviments de no violència, i es diu Martí Olivella, i ha fet aquest conte. En va fer molts i ens va oferir uns quants. Al sortir, quan acabeu, allà n'hi ha, a la taula del fons n'hi ha, agafeu els que vulgueu, i també hi ha una mica de beguda, per si algú vol acabar, vol beure una mica, i abans d'anar-se'n cap a casa. Jo, una cosa que us voldria dir de la Milagros és que estic molt content de presentar-la perquè sóc un seguidor seu sempre que puc. Llegeixo poc en paper al País, però si puc mirar els articles que ella fa al País, perquè és cap d'opinió del País i treballa des de l'any 82 al País, la segueixo. A la ràdio sabeu que col·labora, avui aquest matí estava a Catalunya Ràdio, a Via Lliure, al RAC1 els caps de setmana, també participa al Cafè d'Idees de la Gemma Nierga a Ràdio Televisió Espanyola de Catalunya. Per tant, és una persona que la podem anar seguint en temes d'actualitat i en temes periodístics i també temes d'aprofundiment. I em sembla que la seva reflexió ens ajuda molt a entendre el món en què estem vivint. I això és una mica el que ella ens proposa parlar avui, no? D'aquesta societat líquida, d'aquesta societat del cansament que deien els autors que ella ha citat a la introducció que teníem a la pàgina web, doncs en aquest món de l'incertesa, doncs que algú ens ajudi una mica a veure cap on hem d'anar, si és que hi ha algun lloc, no? que podem estar segurs, però acostumem-nos a viure amb aquesta volatilitat que té la vida, amb aquesta incertesa, amb aquest món, que el paper de l'educació segur que té alguna cosa a dir. Nosaltres encara que tots som jubilats, però tots provenim del món de l'educació, també estaria bé. Doncs us deixo amb la Milagros, que tinguem un dia al final si voleu fer preguntes. Hem fet aquest sistema perquè hem pensat que és més acollidor que posar aquí dalt. Si ens sentim, si teniu problemes de sons, ho dieu i ens acostem una mica més. Moltes gràcies a tots. Bueno, em fa molta il·lusió estar aquí perquè han passat 12 anys, no?, des d'aquella primera sessió. Han sigut 12 anys intensos, hem viscut 3 crisis, és a dir, més crisis de les que podem gestionar. I per tant, tot el que avui veurem i discutirem, si voleu, té a veure amb aquesta volatilitat dels temps que vivim i com s'encavalquen les crisis i com una ens porta a una altra i a més entre elles es fan sinergies i al final el món acaba sent molt complex i molt imprevisible.
diríem, no? Per tant, em fa il·lusió estar aquí per compartir reflexions, no perquè jo pugui dir res sobre quin és el paper de l'educació, perquè no m'atreviria pas si menys en aquest auditori. És a dir, si en tot cas jo tindria d'aprendre moltes coses del que podríem dir nosaltres sobre l'educació, però sí que intentaré situar els eixos i els canvis en els quals l'educació haurà de treballar i haurà de lidiar en els propers anys, diríem, no? Em fa il·lusió també estar aquí perquè la veritat és que li tinc un deute emocional a Rella, perquè Rella jo la vaig conèixer a través de la meva cunyada, que és la Montserrat Company, i que com sabeu va morir durant la Covid, i per tant doncs, em considero entre família, o almenys entre aquells als que la Montserrat considerava el seu grup de família professional, no? Bé, he volgut posar el títol de Quan l'horitzó es trenca davant nostre, perquè pensava en una vinyeta del Roto. A mi el Roto en les coses de Catalunya no m'agrada gens, però en la resta de les coses de les qüestions relatives a la filosofia, al món, etc., la seva cosmovisió sempre m'ha interessat molt. I plantejava una vinyeta, en té moltes, sobre el tema de l'horitzó, però la que a mi em va inspirar més quan la va treure era una vinyeta que es veia un pare, el que semblava que era un pare i un fill, i unes dues persones mirant en un passeig marítim cap a l'horitzó, però la ratlla de l'horitzó no hi era. I llavors el pare plantejava enyorant-se quins temps aquells en els que hi havia un horitzó i podíem mirar l'horitzó, diríem, no? Per tant, aquesta idea de que l'horitzó s'esborra és una idea que penso que en el cas del Roto l'ha treballat molt, i penso que és molt fructífera perquè cada vegada tenim més la percepció, molta gent té la percepció de que el futur és incert. I jo us haig de dir una cosa, a mi el futur per mi mateixa em preocupa relativament poc, perquè és veritat que pot passar moltes coses i que podem, mira, que els hi pregunten als ucraïnesos, no? Com de la nit al dia pot canviar radicalment les condicions de la nostra vida. Però el meu malestar no ve per la por al futur meu. A mi el que em fa més malestar és la por al futur dels meus fills, dels companys dels meus fills, de les noves generacions, perquè penso que també les generacions anteriors i la nostra mateixa ha tingut que lidiar. Probablement la nostra és una de les més afortunades de la història de la humanitat. Però quan penso en la meva mare, el meu pare que va estar a la guerra, els meus avis que van estar a l'exili, en moltes coses penso, tots ells han hagut de lidiar amb uns futurs complicats, per entendre si s'han sobreposat. Confio que les noves generacions també sabran construir el seu futur, però en aquests moments el que percebo és confusió, molta confusió en els fills i molt de malestar en els pares i en els avis. I aquest és el sentiment que jo crec que estarem d'acord, en el que les converses que tenim a casa, les vacances, a tot arreu, estem parlant d'aquestes coses. Per tant, el futur apareix difús. Fa com 10 anys parlàvem, o 12, parlàvem de si estàvem o no en una època de canvis profuns. Sempre hem viscut èpoques de canvis, però ja fa 10 anys pensàvem que estàvem en una època de canvis profuns. Després vam dir que potser no era la definició adequada, no estava en una època de canvis profuns, estava en un canvi d'època. És a dir, que el món canviava per no semblar-se massa a el que teníem enrere. Doncs bé, l'Ulrich Beck, que és el sociòleg que va escriure molt sobre la societat del risc, que té molt apamada el tema de les inseguretats, en la seva obra pòstuma, que la va editar la seva dona perquè la tenia gairebé acabada i amb els seus deixebles van acabar-la i la van editar, es titula Un món en metamorfosi. Ell parla de que ja no estem en una època de canvis ni tan sols en un canvi d'època. Estem en un temps de metamorfosi. Entenem per metamorfosi una sèrie de canvis que no són la voluntat de ningú, que a diferència d'uns altres canvis que poden ser també molt disruptius, aquests, el futur no és massa previsible. I ell posa com a exemple, quan s'enceta una revolució, la revolució francesa, la revolució del 17, es produeixen canvis profundíssims en la societat. Però són canvis conseqüència d'alguna idea política, alguna idea que un col·lectiu intenta portar a terme per transformar-la, diríem, no?
a diferència d'un canvi fruit d'una revolució política o social, la metamorfosi és un canvi produït per altres canvis que ningú governa amb voluntat, per entendre'ns. És a dir, ell posa dos exemples molt clars, que serien aquest canvi metamòrfic que és de naturalesa diferent. Un és el canvi climàtic. Òbviament, ni les petrolieres, ni els que fan fracking, ni els que cremen carbó, ni els que han construït tot el món industrial basat en la utilització intensiva de carburants fòssils pretén destruir el planeta. El que pretenen és fer beneficis, en tot cas. El que pretenen és crear riquesa, enriquir-se, el que sigui. Fer anar l'economia, fer progressar la indústria. És a dir, hi ha motivacions molt diverses, però el resultat de la utilització intensiva dels combustibles fòssils és posar en perill, no el planeta, perquè el planeta sobreviurà, calent o no, el planeta sobreviurà. El que es posa en perill és la vida tal com la coneixem al planeta. Per tant, les conseqüències del canvi climàtic va molt més enllà de la voluntat d'aquells factors que intervenen en aquest canvi. Això és un canvi metamòrfic. ¿Vale? I que, fins i tot, quan diagnostiquem el problema, quan 1.500 científics del panel científic del canvi climàtic de Nacions Unides adverteixen que s'està accelerant, que tenim un problema greu, quan ja inclús forma part de l'experiència quotidiana de les persones, que el canvi climàtic porta cada vegada més inundacions, més fenòmens extrems que no poden controlar, etc, etc. Fins i tot en aquell moment, quan els governs intenten posar-se d'acord per fer alguna cosa, el que veiem és que hi ha 50 interferències que fan impossible moltes vegades actuar sobre aquestes dinàmiques. Això és un canvi metamòrfic. La voluntat és més difícil. No obeeixen a una voluntat predeterminada i també és més difícil que responguin a les voluntats col·lectives. ¿Vale? Això seria un exemple. Un altre exemple que a mi m'agrada molt, ell cita la revolució de la genètica. La revolució de la genètica combinada amb la revolució de la biomedicina. La fecundació in vitro i els avenços en la intervenció sobre els embrions han alterat la forma de reproducció humana que hem tingut des dels principis de la història de la humanitat, que és una reproducció en el que la sexualitat té com a funció fonamental la reproducció de l'espècie i està vinculada a la reproducció a la sexualitat. Doncs bé, els canvis en la biomedicina permeten desvincular el sexe de la reproducció i ara fins i tot permeten alliberar la reproducció de les lleis de la biologia clàssica. Tots vostès, jo he escrit aquests titulars, els he escrit jo i segur que els han llegit. Una àvia dona a llum a la seva neta. Vale? Això va passar fa 30 anys. Una italiana la van inseminar, va gestar l'òvul de la seva filla amb el semen del marit de la filla. I ella va donar a llum a la que era la seva neta biològica, però ella era la mare en termes clàssics de reproducció humana. Haurà llegit també la història de neix un nen fill de tres pares. Un embrió buidat del nucli, un òvul d'una dona buidat del nucli, al que se li posa el nucli de l'òvul d'una altra dona. I s'insemina amb el semen d'un home. Això ha sigut a Anglaterra quan va ser fa uns 8 o 10 anys, va plantejar problemes. Ara tenim molts plets al món en el que pares de fills i filles que han inseminat embrions i que tenen embrions congelats es planteja, per exemple, el cas molt famós d'una parella que els seus fills van morir, el seu fill era una gent molt rica, el seu fill va morir en un accident d'avió i ell i la seva companya havien congelat ovos, congelat embrions. I per tant, els pares demanaven ara poder tirar endavant aquests embrions. Hi ha diversos litigis de dones que tenen embrions congelats
amb les seves parelles sobre de qui són aquests embrions i qui té el poder de tirar-los endavant. I tot això es complica encara més des del moment que es descobreix la possibilitat de que una dona pugui gestar els embrions d'altres persones, com és la reproducció, la gestació subrogada. Vale? O sigui, tot això ha alterat completament. Òbviament, els primers assajos que es van fer en fecundació assistida, en diagnòstic preimplantacional i en congelació d'òvuls i d'embrions, la finalitat que tenien era resoldre problemes d'esterilitat de persones concretes. Però el coneixement sempre va més enllà. I quan resols el problema d'una persona concreta, obres la porta a que es generin nous problemes i que es generin noves paradigmes. Ara estem en un paradigma en el que no serveixen les regles de la filiació i la paternitat i la maternitat de tota la vida i ens hem d'inventar a veure com ho resolem. Ara tindrem a Espanya un debat intens sobre si s'ha de legalitzar o no la gestació subrogada, però el moment que s'implantés la gestació subrogada amb caràcter general, doncs bueno, això canvia moltes coses. S'ha d'adaptar al dret civil, s'ha d'adaptar tot, s'ha d'adaptar a aquest nou concepte. Òbviament, aquest també és un canvi disruptiu. En el moment que es clona l'ovejita d'oli, tenim a la porta i en la perspectiva la clonació humana. En el moment que sigui possible, que encara no ha sigut marcat, que hi ha hagut dos anuncis oficials, bueno, dos anuncis d'equips científics, que després han estat desmentits com a tal clonació, no és tan fàcil, però ningú dubta que si hem clonat una ovella, clonarem humans, es podran clonar humans. Això està claríssim. Per tant, quan la clonació humana sigui possible, imaginin el tipus de canvis que això comportarà en tots els aspectes, perquè ja inclús haurem desvinculat, no hi ha la reproducció de la sexualitat, la reproducció del cos, de l'aparell reproductiu, sinó que haurem desvinculat la reproducció mateixa de la possibilitat de perpetuar l'espècie. L'espècie es podria perpetuar d'una manera que no és sexual i que no és la regla de la reproducció clàssica. Un altre canvi metamòrfic. Això són els canvis metamòrfics, diríem. No? Això és interessant pensar-hi perquè és molt curiós que aquests canvis que tenen tanta transcendència els entomem, els assimilem i els incorporem com si no passés res. I en canvi, el que les portes que això obre és un canvi de civilització. No solament un canvi cultural, un canvi de la història de la humanitat, un salt en la història de la humanitat. Molt bé. En 50 anys, en els últims 50 anys, ja hi ha diverses vegades que han sortit estudis sobre això, s'ha produït més coneixement que en tota la història de la humanitat abans. Amb una particularitat, que en aquests moments podem viure l'experiència del cervell de cervells. Abans hi havia una limitació en l'acumulació del coneixement i en la possibilitat física de treballar el coneixement per part de diferents agents d'una manera simultània, era més lent. La xarxa, internet, la possibilitat de connexió automàtica i en temps real de diferents ordinadors vol dir la possibilitat de connexió automàtica i en temps real de dos cervells, de tres cervells, de mil cervells, de mil milions de cervells. Aquesta connexió de cervells en temps real sobre el coneixement el que fa és una potència de canvi i d'avenç del coneixement impressionant. És a dir, en cada moment, cada persona que està investigant en una línia de frontera d'algun coneixement que pot ser disruptiu, es pot posar allà on ha arribat el que ha arribat més lluny. I constantment s'estan abandonant línies d'investigació perquè els científics es posen en el punt en el que ha arribat aquell que ha avançat més en el seu camp. Llavors, imaginen, això és un creixement del coneixement exponencial. Tot això tindrà una revolució, una empenta
extraordinària amb la computació quàntica. Una de les limitacions que hi ha ara ja per l'avenç en el tractament de les dades de la biologia no progressa més, perquè la biologia és un programa supercomplex que preveu infinites i enormes quantitats de combinacions. Això ho hem vist a la genètica. La genètica, quan es va seqüenciar el genoma humà a l'any 2003, es va dir, ara descobrirem la cura de l'Alzheimer, descobrirem la cura del Parkinson, descobrirem la cura de moltes malalties en quan puguem identificar el gen alterat. Vale? En realitat hem curat algunes malalties, però són malalties rares. Hem fet relativament pocs avenços en el guariment d'alteracions genètiques, perquè el que hem descobert després és que, malgrat conèixer i poder identificar els gens, no n'hi ha prou per poder curar una malaltia. Perquè una malaltia normalment, sobretot per exemple el càncer, que és una malaltia complexa, és el resultat de molts processos alterats en el rellotge de la programació biològica. Molts. Una cèl·lula cancerígena és una cèl·lula que trenca 7 o 8 regles bàsiques de la biologia que cap altra cèl·lula pot fer. Per exemple, creix indefinidament. Totes les cèl·lules tenen un mecanisme que és l'apoptosis, que fa que se suïcidin, per entendre's, per donar peu a la renovació celular. Vale? Bueno, doncs les cèl·lules cancerígenes es multipliquen indefinidament, de manera que si creix el tumor serà més gran que el cos humà, al final. No arriba mai a aquest punt perquè abans col·lapsa el cos humà, però això és la metàstasi. L'altra, una altra regla. Les cèl·lules normalment, quan es diferencien i assoleixen el programa per la funció que estan creades, per exemple, les cèl·lules escapioblastos comencen a bategar, i aquesta cèl·lula, que és una cèl·lula de cor, no es pot implantar en el pulmó, i no pot reproduir-se en el pulmó, i no pot fer creixement en un medi que no sigui el cor, perquè hi ha un programa que fa que s'agrupin en una forma, comencin a bategar i compleixen la seva funcionalitat en aquesta localització de l'embrió. Doncs les cèl·lules cancerígenes se'n van de la mama als ossos o al cervell i es reprodueixen com a cèl·lules mamàries en un altre home. Bueno, doncs tot això s'ha descobert que havíem obert una porta molt gran per curar moltes malalties, però aquest procés ha resultat ser molt més complex perquè intervenen 20, 30, 200 gens en una patologia, però és que a més la interacció entre ells genera variabilitat tan gran com perquè en el mateix estadi d'un mateix tumor una persona se salvi i una altra es mor. Això és el que explica. Bueno, què necessitem, diuen els científics, per donar el gran salt de la genètica? Poder aplicar algoritmes de computació a uns nivells de potència extraordinaris. I això vindrà amb la computació quàntica. No només estic posant ara l'exemple de la genètica, però la computació quàntica aplicada a qualsevol de les ciències socials o de les ciències empíriques, és el potencial és extraordinari. Per tant, el punt en el que ens trobem ara és un trànsit entre la tercera revolució, que encara no hem acabat de pair, la digital, la primera part de la biologia, etc., la tercera revolució industrial, i la quarta revolució industrial, que serà la que incorporarà tots aquests nous esdeveniments, entre ells la nanotecnologia, la física quàntica, la revolució ja absoluta de les comunicacions, és a dir, el desplegament de tot el potencial de les comunicacions que hem tingut, i per tant, quan Klaus Schwab va caracteritzar la quarta revolució al foro, em sembla que era el Foro Econòmic Mundial del 2015 o el 2016, ja va dir, això no té marxa enrere, i els canvis que venen a partir d'aquesta revolució porten a un món que no s'assemblarà en res al final del desenvolupament d'aquests canvis al món que havíem viscut abans. Com el final de, si heu llegit l'Harari i l'Homo Sapiens, doncs la societat que va sortir de la revolució agrícola, al final, quan es va desenvolupar plenament, que és la que al final arriba
als nostres temps no s'assembla res a la societat dels col·lectors i dels caçadors i recol·lectors que hi havia abans, diríem, no? Per tant, aquesta és la dimensió del canvi que estem vivint. Per tant, lògicament, això genera unes turbulències, unes inseguretats, unes incerteses sobre el futur que tots es poden veure, perquè de fet alguns d'aquests canvis ja els estem veient. Aquests que he citat de la reproducció són els més evidents, el canvi climàtic són els més evidents, però en tots els àmbits que volguéssim examinar trobarien ja indicis d'aquests canvis que venen. I ara els proposo una doble imatge, reflexionar sobre això. Anem a aterrar més en els canvis més propers, diríem, no? Tot això és el marc en el que es movem, però mentrestant s'estan produint canvis importants, que són els que generen més angoixa i els que generen més problemes. I proposo aquestes dues imatges. La primera frase: dels companys del metall als companys al grup de WhatsApp. Vale? Què representa això? Quin canvi representa això? Els companys del metall, o els companys de la construcció, o els companys de l'ensenyament, o els companys del periodisme, era un món organitzat de tal manera que els col·lectius creaven sindicats, associacions, creaven alguna forma d'intervenció col·lectiva que donava sentit en aquella esfera del coneixement o de l'activitat pública i que tenia la capacitat d'aglutinar, arrossegar, transformar i canviar les coses. Hem passat als grups de WhatsApp. Els grups de WhatsApp, en aquests moments, són el principal transmissió de desinformació. WhatsApp és la xarxa, en aquests moments, més perillosa, perquè com que es basa ja d'entrada en bombolles d'afinitat ideològica, doncs per aquests grups de WhatsApp circula només que la confirmació de les pors, falsetats, etc., que cadascú hagi triat, per entendre'ns. El món que representava els companys del metall té poc a veure amb el món que representa el grup de WhatsApp. I les potencialitats que tenia aquella forma d'organitzar-se té poc a veure amb les potencialitats de la forma d'organitzar-se a través de les xarxes socials. Les xarxes socials generen una impressió de participació, una il·lusió de participació o d'estar involucrat en la vida social que és completament falsa, perquè el màxim que fas és reenviar un missatge. Però, i això què porta? És veritat que la nostra amiga Thunberg ha aconseguit a través de les xarxes socials mobilitzar joves. Però fixeu-vos, d'alguna manera aquest moviment de joves pel clima que s'ha organitzat a través d'aquesta figura, que és una figura molt emblemàtica i molt que té una capacitat de lideratge precisament perquè és tan diferent i tan fràgil que això genera tota aquesta atracció per ella, amb la mateixa facilitat que pot mobilitzar milions de persones al món, s'han desmobilitzat ràpidament. No vol dir que no tornin, no vol dir que no tingui efecte, no vol dir que no ajudin a conscienciar i a fer coses, però d'alguna manera tota aquesta energia es perd en aquest món d'una manera que no es perdia la tasca de 200 persones organitzades en el món de l'ensenyament. 200 persones, los amigos, los compañeros dels companys de l'ensenyament, organitzats en uns anys, podien aconseguir més transformació que milions de persones organitzades a través de les xarxes socials que en un moment determinat poden respondre fàcilment a la crida que se'ls hi fa, però que després la dificultat és justament canalitzar això, aquesta energia, cap a canvis substancials. Vale? Llavors, l'altre és, pensem aquest canvi, ara pensem el segon canvi. Les pancartes que hi havia en qualsevol dels moments, o les pancartes o escrits, o el que hi hagués,
en un moment de turbulència, de lluita social, que hi havia als anys 80, posem, a Catalunya, pues, amnistia, estatut, pensem en la que vulguem. I ara pensem en una pancarta que va dominar les manifestacions d'estudiants a París fa 2 anys, abans de la pandèmia, quan el tema de les armilles grogues, per exemple. Però també les hem vist en altres manifestacions que s'han produït els últims anys. Volem viure com els nostres pares. Què vol dir que els joves estudiants es manifesten amb una pancarta que digui volem viure com els nostres pares? Els del 68 deien no volem viure com els nostres pares. Vale? I ara els joves diuen volem viure com els nostres pares. Què vol dir això? Vol dir que tenen una percepció de pèrdua d'un món construït, que és el món de l'estat de benestar, que perceben que està morint. I han identificat molt raonablement, i ho expressen d'aquesta manera tan planera, una cosa que és una veritat palmària, que és que les generacions anteriors van construir, sobretot a partir de l'any 45, quan van tornar de la guerra, si heu vist la pel·lícula del Ken Loach, l'espíritu del 45, entendreu ben bé què era aquell moment, que venien de la guerra i de morir per milers, per milions, i van dir si han sigut capaços d'anar a una guerra i guanyar una guerra, hem de ser capaços de construir una societat. I a Anglaterra van començar a muntar el National Health Service, van nacionalitzar les mines, van nacionalitzar els transports, van fer aquell esperit del 45 que va canviar la societat. I Alemanya vençuda, amb el concurs de tota Europa, la socialdemocràcia va avançar i els cristianodemòcrates van contribuir a construir un món en el que hi hagués més seguretats que les que havien portat aquelles dues guerres que havien desolat el món, diguem, no? O desangrat el món. Llavors, es construeix un estat de benestar. Els joves que avui es manifesten a París perceben clarament que aquest estat de benestar està en perill i que, per tant, es trenca per primera vegada, i això es trenca sobretot a partir de 2010, una idea que havia sigut motor de totes les forces transformadores de la història de la humanitat, que és que el progrés va sempre cap a dalt i cap endavant. Això ara no és tan clar. Es pot retrocedir. No podem imaginar que podríem retrocedir fins a l'esclavatge, oi que no? I qui ho ha assegurat? O sigui, donem per fet que l'esclavatge l'hem deixat darrere. Bueno, l'hem deixat al segle XIX, fins al segle XIX va haver-hi esclaus. Però donem per fet que el deixem enrere. Per què hem de donar per fet que el deixem enrere? No ho sé. Jo ara mateix, tal com estan les tecnologies, el control social a través de les tecnologies, tal com està, pot arribar a haver-hi unes condicions econòmiques i socials, que de fet ja diem que hi ha gent que viu en condicions d'esclavatge, encara que no li diem esclavatge, les treballadores del sexe, les dones, són meses a la tràfica, al tràfic de dones. Bueno, no ho sé, però voler viure com els nostres pares és un crit d'alerta, de cuidado, que no sabem quins són els canvis que vindran. I els pares, que s'han esforçat molt, sobretot a Espanya, les generacions dels nostres pares i la nostra mateixa, per fer una de les pujades de l'elevador social més espectaculars de la història d'Europa, el salt que s'ha donat a Espanya en 2 generacions, ara, per una vegada, amb la crisi del 2010, la vam veure en perill. ¿Vale? La crisi del 2010, què més va portar? Una altra idea, també, un altre mito trencat. El mite de el progrés és sempre ascendent. El segon mite, si tinc una educació i si tinc unes relacions familiars o econòmiques de bona posició, estic a resguard de les crisis. Hem vist arquitectes a les cues de la fam. Hem vist els metges, que en les generacions anteriors era una de les professions més sòlides, respectades i que més aportaven. Ara veiem que cobren el mateix
És a dir, que la consideració social i la remuneració social d'una professió tan important com aquesta, que a més se sacrifica tant, que doncs que un metge cobri 1.500 i que encadeni contractes temporals, és una demostració de la poca valoració que el sistema econòmic que tenim dona a professions que fan tant de bé col·lectivament. Per tant, si ens permetem menystenir els metges, menystenir professions com aquestes, què no passarà a les que percebem com que són professions prescindibles? Aquestes que les noves tecnologies escombraran. Vale? O sigui, això és un això. Bueno, jo vull fer, a partir d'aquí vull fer una advertència, perquè la Maria em va dir, necessitem optimisme. Bueno, vaig a fer una truta, vaig aturar-me aquí. Per què? A veure, jo sóc optimista patològica, és a dir, jo sóc optimista de nena. Si no fos optimista, no faria ni la meitat de les coses que faig. Vale? Estaria a casa, em dedicaria a no sé què, però no faria moltes coses. Ara bé, ser optimista no s'ha de confondre amb ser il·lus. I una manera de ser optimista amb raons per ser optimista és conèixer bé el món en el que vivim. Només si coneixem bé el món en el que vivim, les tendències en les que ens trobem i allò que ve que ens pot beneficiar o que ens pot perjudicar, podem treure profit i podem prendre la direcció del món. És a dir, el futur no està escrit. El futur el podem construir nosaltres, però només si sabem quins són els perills podrem, d'alguna manera, fer front a les forces que impedeixen les transformacions que volem. Per tant, jo que declaro optimista, absolutament entusiasta, de vegades sembla que el meu discurs és pessimista, perquè el que faig és senyalar els problemes. Hem de senyalar els problemes perquè només tenint-los clar i senyalant-los podem pensar a veure com ens en sortim. Si no ho tenim clar, difícilment. Difícilment. Mireu, us poso un exemple. Com és que l'avenç més important de la història de la humanitat apareix cada dia com una catàstrofe en els mitjans de comunicació? La catàstrofe de l'envelliment. A veure, que si ens ho pregunten individualment, escolti, jo vull envellir, i si pot ser fins al 100, i si pot ser en bones condicions de vida, i si no, bueno, a veure, quines limitacions, perquè potser amb algunes ja estic disposada a transigir. Vale? Com és que el que ha sigut el principal fruit de tots aquests avenços socials dels que hem parlat, i de l'estat de benestar, i de la medicina, i de tot el que hem construït, i de la intervenció ecològica, tot el que ha portat a que en menys de 100 anys hem doblat l'esperança de vida. I hem doblat l'esperança de vida amb menys desigualtats de les que hi havia. És a dir, en el segle XVIII la gent vivia molts menys anys, però els pobres vivien infinitament menys anys que els rics. I ara és veritat que encara els pobres segueixen vivint menys anys que els rics, però ja el gap és de 10 anys, de 8, de 7, depèn de la societat. Vale? És a dir, que és un progrés objectiu que vivim el doble del que vivíem, i això encara s'anirà incrementant, i a més vivim en millor salut, perquè no només hem incrementat els anys de vida, sinó la bona salut en aquests anys de vida, i a més ho fem d'una manera més justa. Més justa. Encara es pot millorar molt en el terreny de l'equitat en salut, però la veritat és que l'esperança de vida no té les bretxes brutals que tenia i que segueix tenint, malauradament, en els països més pobres. Per tant, depèn quin és el marc conceptual, el marc de coneixement en el qual ens movem, d'alguna manera les batalles estan condicionades per aquest tipus de marc. Si el marc que s'imposa en el debat públic és que l'envelliment és una catàstrofe social perquè no tindrem prou diners per pagar les pensions, i aquest és el marc de la discussió, quan arribi al Parlament la proposta
de suprimir la seguretat social perquè no es pot sostenir o reduir les pensions perquè no es poden sostenir, ens semblarà la més lògica. Ens semblarà cantat, no podem fer-hi res. Per què? Pues perquè clar, tothom envelleix tants anys i tothom cobra tants anys. El que no diuen és que no és una qüestió de la demografia és un valor més. De fet, a Espanya som 47 milions i tenim molts més llocs de treball dels que tenien quan eren 20 milions. I hem pogut progressar i hem creat més riquesa i seguim creant més riquesa. Vale? Llavors, la qüestió no és demogràfica, la qüestió és econòmica. Una economia que no és capaç de donar treball a tots els joves és una economia que tampoc pot sostenir les pensions, però és l'economia. Perquè en moments de creixement no només hem sostingut les pensions, sinó que hem donat treball als joves, sinó a més hem importat persones d'altres països que han pogut treballar. Per tant, no és una qüestió de la demografia, és una qüestió del cicle econòmic, de l'economia, com fem aquesta economia. I una de les conseqüències d'aquest mal plantejament social i aquest mar mental de l'envelliment com una catàstrofe que prepara retallades futures i una manera d'enfocar el problema del benestar social, una de les conseqüències és que és molt fàcil establir el discurs de l'enfrontament generacional. Ara resulta que el problema o la causa de que els joves no cobrin els salaris que haurien de cobrar i que nosaltres cobràvem quan vam començar a treballar és que hi ha una pensió màxima que és de 2.000 euros. És que els jubilats cobren massa. Aquest antagonisme generacional joves grans és una construcció. No s'aguanta sobre les dades de la realitat. Només caldria canviar la perspectiva perquè el debat fos un altre, completament diferent. Doncs a això em refereixo amb la idea de que hem de ser optimistes, però no ingenus, i hem de descobrir i desenmascarar tots aquests marcs mentals que en realitat el que comporten és un plantejament que ens condueix, si l'adoptem, a una solució que potser no és la que volem. I això permet respondre a la pregunta de per què tanta gent vota a tants països en contra dels seus propis interessos. Vota Bolsonaro o vota Trump en contra dels seus propis interessos. I és per aquest tipus de mas mentals. Per tant, tenim molta feina. I per tant, jo penso que senyalar els problemes i senyalar les trampes d'aquests discursos no és ser pessimista, és defensar-se, és sentar les bases de la defensa. Bé, un dels canvis més importants que està arribant és el camp, està focalitzat en el món del treball. Aquest és, per mi, en aquests moments, el canvi disruptiu més important. I estem en un punt en què podem prendre una direcció o una altra. I això està a punt de consolidar-se. No trigarem ni 10 anys en, d'alguna manera, establir les bases del que ha de ser el món del treball en el futur. Anem a veure. El treball és l'element central del nostre model civilitzatori. És l'element central del nostre model productiu. El treball és allò que permet distribuir la riquesa, millor o pitjor, però és una forma de distribució de la riquesa. El treball és una forma de participar en la vida col·lectiva i tots ens realitzem individualment a través del treball. Contribuïm amb el que sigui i rebem una compensació que ens permet desenvolupar la nostra vida. Això és el treball, excepte aquells que viuen de rendes, que és, no deixa de ser, els que s'han apropiat de treball acumulat per altres, de treball d'altres acumulats, només els que viuen de rendes poden sostreure's a la regla fonamental de que el treball és el principal instrument no només de vehicular la distribució de la riquesa, sinó inclús de realització personal i de participació de les persones en l'organització col·lectiva.
A través del treball no només es crea riquesa, sinó que és la manera en què la nostra societat premia, d'alguna manera, els esforços que com a individus fem en ares de la col·lectivitat. És més que una transacció de subsistència. A través del treball eixamplem el coneixement. I per tant, amb el nostre treball, cadascú, des del punt en el que està, és imprescindible per fer progressar la forma de vida col·lectiva. Per tant, el treball té totes aquestes components. Vull dir, no és una relació bilateral d'una persona amb una empresa. El treball compleix totes aquestes altres funcions. La revolució social, la revolució industrial, va portar el treball assalariat. Van ser avantatges molt grans respecte al sistema que hi havia anterior. Va caldre molta lluita per regular el treball assalariat i aconseguir que hi hagués jornades de 8 hores, aconseguir que no hi hagués treball infantil, aconseguir el que sigui. Ara estem en un canvi molt semblant al que va ser la revolució industrial respecte del món dels gremis anteriors i el món que hi havia anteriorment. De les 60 hores setmanals que es treballava per terme mig a la segona meitat del segle XIX hem passat a 40 o a 35 i ara ja estem parlant, recorden que Bèlgica acaba d'aprovar una setmana laboral de 4 dies. És a dir, estem en un punt en el que sembla bastant evident que entre la combinació de la major eficiència dels processos organitzatius en general, la irrupció de la digitalització, els robots i tota la tècnica computacional, podem seguir mantenint la producció de riquesa i de béns al ritme actual, inclús incrementar-lo sense la mateixa quantitat de treball de les persones. Perquè una part del treball de les persones el poden fer més. Ho hem vist. Jo acabo de deixar el cotxe ara aquí a un pàrquing, no hi ha més que una persona. Abans hi havia vas al supermercat i ara ja tu mateix el de Caldón que passes, ja no hi ha ni caixers, no? És a dir, el treball canviarà. Aquí la qüestió important és que hem de decidir si distribuïm el treball, si repartim el treball i si repartim el treball, com el repartim. En aquests moments la vida es divideix en 3/3, vale? Un terç fins als 30 anys per formar-nos intensivament i, cuidado, perquè si no et formes suficient, el segon terç no t'anirà tan bé. Vale? Hi ha l'angoixa dels alumnes, que vostès deben de saber per les aules, l'angoixa dels pares de donar la millor educació i la millor preparació als fills perquè puguin competir bé en el segon terç de la vida. El segon terç va dels 30 com a molt als 60. Eh? Dels 30 als 60 has de fer tot el que vulguis fer en la vida, tot el que vulguis produir a nivell intel·lectual, tota la millora que vulguis aconseguir a nivell social, tot el que vulguis guanyar en riquesa material pròpia, tot ho has de concentrar en aquests 30 anys. I si no fas el que has de fer i si no et situes bé, pues no aconseguiràs els teus objectius. I a més et marquen uns objectius d'èxit que són inassolibles per bona part de la gent. Per això molta gent té la sensació de fracàs. I el tercer terç, i és el de la redundància, que dic jo. Una societat que a partir dels 60 anys menys té i no aprofita l'experiència, el coneixement de que la gent ha anat acumulant en 30 anys de formació i 30 anys d'experiència professional, és una societat que no acaba de funcionar bé. Que no acaba de funcionar, perquè es permet malbaratar una energia i un potencial intel·lectual i creatiu que d'una altra manera no s'explica que es faci. Bé, aquí hi ha molts estudis que s'han fet, hi ha un estudi que va causar molta, segurament el recorden, de la Universitat d'Oxford, que va causar molta inquietud, que va dir que el 45% dels treballs que hi ha actualment desapareixerien. La qüestió és si se crearan nous llocs de treball en la nova economia equivalents a tot això. No està clar, no està clar. Jo he mirat molts estudis sobre aquestes qüestions
I la veritat és que la ciència econòmica no s'acaba d'aclarir què pot passar. Però el que sí que és veritat és que objectivament la robòtica, la intel·ligència artificial i la digitalització poden substituir gran part, hi ha alguns estudis que diuen entre el 70 i el 80% de qualsevol procés productiu. És a dir, que hi haurà treballs que desapareguin, però el que és segur és que la major part dels treballs es podran fer amb menys dedicació de les persones del que es fa fins ara. Per tant, tot sembla que anem abocats a que no hi hagi treball per tothom en les condicions en què hem conegut el treball fins ara. Vale? Mireu, el 1930, Keynes, el famós Keynes, el van convidar a Madrid a l'Institut, era l'Institut Lliure d'Ensenyament que hi havia a Madrid. El van convidar a fer una conferència i li van demanar que fes una cosa que ell no acceptava mai fer, que era fer prediccions, i menys a llarg termini. Però en aquest cas li va interessar per la manera com la plantejava i pel tipus d'institució que era i el tipus de reflexions que feia aquesta institució. I li van plantejar com serà la vida dels nostres nets d'aquí 100 anys. 1930, eh? 2030. Estem a punt d'arribar-hi. Llavors ell va acceptar fer aquesta simulació i va dir que en 100 anys, gràcies als increments de la productivitat que portaria la generalització de la maquinària i tota la revolució tecnològica, que llavors no hi havia ni tan sols microxips, però ja s'apuntava que podria haver-hi una revolució, l'ingrés per càpita creixeria entre 4 i 8 vegades respecte del 1930. I això, en termes generals, als països desenvolupats la van acceptar plenament. Però també va dir, la creació de riquesa permetrà que n'hi hagi prou per viure amb una jornada laboral de 15 hores setmanals. Aquesta riquesa es podrà fer en 15 hores setmanals. S'ha complert això? No. Bueno, en part hi ha una miqueta de trampa perquè ell no preveia que hi hauria un desenvolupament tan gran del sector serveis precisament de cura a les persones, que és un dels sectors que ara dona més feina a més gent i que gràcies al desenvolupament del sector de la cura a les persones no tenim una crisi del treball més gran de la que tindríem si no fos així. El cas és que si en 15 hores podríem produir el mateix que produïm i per tant tenir el mateix retorn, què impedeix que treballem 15 hores? Aquí tenim un problema, que és què distribuïm. Si podem produir amb totes aquestes eines tanta riquesa o més, probablement molta més, de la que hem venit produint fins ara i per tant el nostre benestar material podria estar assegurat, quin camí hem de prendre? Repartim la feina i treballem 15 hores a la setmana. Per què l'organització i l'estructura econòmica no reparteix la feina? Per què? Aquí hi ha obstacles importants. L'altra possibilitat que ja s'està apuntant, com que ja hi ha qui considera que no es pot repartir la feina suficient, anem a repartir la riquesa, però en determinades condicions. I ara es parla d'una renda mínima universal en termes que fa 10 anys eren ni plantejables. Ja hi ha gent que accepta ara, que potser sí que hem de pensar en fer una renda mínima vital. Doncs aquí tindrem un dilema en els propers anys importantíssim. Què fem? Seguim considerant el treball com una eina de relacions personals, de transformació, de contribució, però que no ha de ser en condicions com les que fem ara, sinó que les podem fer i gaudir de més temps lliure i de més possibilitats d'altres formes d'expressió? O anem a un model en el que només una part de la població treballarà i treballarà en condicions de competitivitat extremes, que seran psicològica i mentalment molt difícils de sostenir, que seran premiades amb molta riquesa, i la resta de la població, com
cobrant una renda mínima, malvivint amb una renda mínima, buscant entreteniments en la indústria de l'oci, i aquí hi ha molt debat en aquests moments sobre el paper de la nova indústria de l'oci, aparcats, com es diu en català, estabornits, per un allau d'entreteniment, informació del que no podran sortir. Bueno, aquesta és una disjuntiva que haurem de prendre aviat i que probablement haurem de mirar com fem aquest debat. Perquè depèn com entrem en aquest debat, la solució està cantada. Aquí entra un autor que jo crec que és un dels que millor ha aconseguit definir el nostre temps en aquests termes, que és Byung-Chul Han. Suposo que han tingut referències dels seus llibres. El més conegut és La societat del cansament. La seva teoria, aquest és un filòsof coreà, cuidado, perquè a Corea s'ha viscut molt el neoliberalisme extrem i les trampes de la competitivitat extrema. I per tant, de la mateixa manera que veiem en pel·lícules com Paràsitos, les desigualtats extremes i el tipus de societat i de ferocitat que genera aquesta societat, també estan sortint alguns pensadors, cineastes, intel·lectuals, que són capaços de veure una mica més enllà a on porta aquest model de societat. Byung-Chul Han va estudiar a Corea, però es va traslladar ràpidament a Alemanya, la meca de la filosofia, va estar a Heidelberg, va estar a Freiburg, i ara està nacionalitzat a Alemanya i es considera un dels filòsofs més influents d'aquests moments. En la societat del cansament entronca amb una corrent filosòfica anterior que diu que estem passant de la societat disciplinària a la societat del rendiment. Aquests són conceptes una mica complicats, però en el llibre s'entén molt bé com ho explico. La societat disciplinària és la societat de l'estat de benestar i la societat de la revolució industrial, la societat moderna, bàsicament. És una societat organitzada. És una societat en què hi ha sindicats, esglésies, tribunals, que compleixen funcions socials d'organització de la societat. És una societat que té empreses i treballadors, i en la qual, si una persona fa el que se suposa que ha de fer i el que entre tots considerem que és bo per la comunitat, no tindrà problemes. És la societat disciplinària. És a dir, tu fas el que has de fer i rebràs en compensació el premi. Una vida segura, una feina bona, una jubilació, etc. Aquesta societat, pel neoliberalisme, té un problema, que és que la millora social, la gent amb la millora social vol més millora social i vol més canvi social i vol treballar 15 hores a la setmana i no 20, i no 20, ai, no 40. Vale? Llavors, quina manera hi ha en el que es pugui augmentar la productivitat de manera sense curtapissa social, sense entrebancs socials? L'autoexplotació. I aquí apareix la societat del rendiment. Res no és millor que algú que pensa que per triomfar en la vida, per tenir èxit, per ser ric, primer se li ha de posar la idea de que pot ser ric i que pot fer alguna cosa per ser ric. Aquest algú posarà tot el seu, diríem, esforç en aquest objectiu. I si a més, perquè això sigui possible de fer-ho en condicions d'autoexplotació, el que cal és desregular les relacions laborals. I aquí ve tota la emergència de l'economia de plataformes, de l'economia informal i aquest desplegament impressionant de falsos autònoms, que a més venen acompanyats de l'esquer de la llibertat. Jo no vull tenir jefes, jo no vull tenir forces, jo vull organitzar-me la vida, jo si treballo en una empresa màxim que aconseguiré serà ser pues, encarregat o jefe o el que sigui, però si m'ho monto per mi mateixa puc arribar a ser milionari. O sigui, aquest mite que també s'ha treballat de l'emprenedor, del fes-te a tu mateix, de construeix el teu futur, és la gran trampa, segons Byung-Chul, de l'autoexplotació, perquè mai no dediquen suficients hores.
i perquè les condicions de competitivitat fa que cada vegada hi hagi un altre que estigui disposat a treballar una hora més que ell i que el desplaçarà. Vale? Per tant, aquest salt qualitatiu que representa aquest canvi, amb el neoliberalisme hem estat a punt de que s'implantés. Hem estat molt a punt de que fos la ideologia i l'economia dominant. I és una economia que va molt bé a l'activitat de les plataformes, l'economia de plataformes, perquè és aquesta cosa de l'intercanvi, de que no hi ha regulació de res. Hem de tornar a la vella regulació. Segurament no podem tornar a la vella regulació, però sí que ens hem de plantejar quin tipus de regulació volem per l'economia que ve. L'economia digital l'hem de regular, perquè si no la regulem anem a exacerbar tota la tendència del neoliberalisme que ja ve amb el Milton Friedman i tot el que ja coneixem, ja fa 30 anys que tenim aquestes propostes. Bé, us recomano molt aquest autor perquè entra molt a fons en això. Per tant, estem en un moment en el que els canvis són profuns, podem prendre una direcció o una altra, més val que distingim quines són les corrents i les forces que s'empenyen per saber allà on hem de posar dics, allà on hem d'empenyer, allà on hem de treballar. I clar, això, en això, el que sí que tinc molt clar és que aquests ciutadans de les properes generacions que hauran de modular aquestes transformacions són els nens que estan ara a l'aula. I que depèn que surtin d'allà amb la idea de que poden fer-se milionaris i que volen ser com Elon Musk, o que surtin ciutadans compromesos, crítics, disposats a organitzar el món d'una manera que no deixin gent enrere, que no sigui la selva del salve-se qui pugui. És a dir, estem entre una nova civilització que no sabem com serà i la vella llei de la selva del salve-se qui pugui. Que això torna i torna i no està garantit que no pugui tornar. Bueno, no volia ser pessimista, però això és el que penso que ens estem jugant. Moltes gràcies. Si algú té alguna pregunta, tenim un torn per poder-te... Jo volia fer una pregunta. Sí. Justament ara al final m'ha encantat aquesta part dels que estan a l'aula, no? Sí, perquè sí. Qui forma, qui educa, no només l'escola, és tota una societat que educa al futur. I qui educa, entre cometes, o qui condiciona la societat? Uns medis de comunicació, unes xarxes socials? I jo la pregunta és, i jo què puc fer? Ja. Sí, encara que fos mestre actiu, sí, podria fer, però... Jo crec que... Molts mestres tenen la sensació ara de que són Penélope, no? De que estan construint i fent i venga i venga i venga i dale, i després no és ella la que ho desfà. No, no, són els altres, venen a desfer-li tota la obra que han fet, diríem, no? Sí que és veritat que l'escola, ja diríem moviments contradictoris, per una banda la societat cada vegada li encomana a l'escola més obligacions, més deures, i en general en el nostre país i a Europa podem estar contents perquè el que li demana l'escola va en la direcció de preservar valors i institucions i organització social de caire de compromís col·lectiu, per entendre's? És a dir, les lleis d'educació de quasi tota Europa el que plantegen és enfortir la idea de ciutadania, la idea de compromís, deures i drets. Vull dir que això encara podem estar contents. Però clar, cada vegada si li demana més a l'escola que construeixi més aquests individus que després han de prendre, però aquests mateixos nois, el missatge que reben després a través dels mitjans de comunicació, a través d'altres inputs, que és les pròpies institucions, els propis, diríem, el que són els referents culturals, això és bastant preocupant, com està canviant. És a dir, qui són els referents culturals dels joves d'avui? Els youtubers. Qui són aquests youtubers? Jo m'esgarrifo bastant de veure la quantitat d'influència. Per tant, el món ara s'ha tornat més perillós.
perquè resulta que el descerebrat més descerebrat, però el més l'àvia, pot tenir 2, 3, 4, 5 milions de seguidors. Per tant, aquestes influències tenen més capacitat que mai d'influir sobre un nombre més gran de gent i menys, tenim col·lectivament menys capacitat per defensar-nos de les idees pernicioses que aquests youtubers estan transmetent. No s'explica el triomf de Bolsonaro a Brasil, no s'explica el trumpisme, no s'explica l'avenç de l'ultradreta a Europa sense aquesta mena de fenomen d'anomia social en el qual, diríem, el debat social se substitueix per una altra cosa, que és tota aquesta dinàmica de la influència social, dels influencers i tot això. No està prou estudiat encara, i ja en comença a haver-hi gent que està treballant, i la gent que hi treballa estan bastant espantats. Estan bastant espantats, perquè d'altra banda hi ha la idea que el noi que no surt de l'escola amb idees clares per poder tenir un pensament crític, difícilment després tindrà oportunitats de construir una mentalitat de pensament crític. Molt difícil. No, aquí sí que no... Bé, Milagros, jo vull donar les gràcies perquè la veritat és que ha estat una xerrada, per mi, veloç. Vull dir que... Sí, m'ha costat seguir-te, m'ha costat molt, i no sempre t'he seguit, perquè una cosa de les que deies em portava amb una altra, m'hi entretenia, puf, ja havies passat, i bé, m'ha costat, però bé, he pres unes quantes notes i al final potser podré dir alguna cosa ara. I d'aquestes quantes notes no vull excedre absolutament amb res, perquè ens portaria una altra xerrada i ens quedaria pendent fer una altra xerrada, perquè has deixat tantes i tantíssimes portes obertes, has llançat tantíssimes reflexions, que si bé són reflexions que ja ens les anem fent d'una manera o altra, aquí totes juntes, i avui, a mi ja t'ho he dit, no tenia temes de ui, ara ja parlo d'això. Bé, doncs bé, però em quedo amb una frase que per mi penso que és la clau, resum, síntesi de tot allò que has dit, i que la treballaré, i és una frase que has dit: tot passa com si no passés res. Ai, Renoi, he pensat, això és molt greu, tot passa com si no passés res. I penso que això és el clau de la situació en la qual estem. Què ens porta, entre altres coses, i aquí acabo, però vull lligar, amb l'exemple que has posat dels whatsapps, dels col·lectius dels whatsapps. Aquests col·lectius dels whatsapps, que poden ser de no sé quantes persones, que jo els tinc tots silenciats i no em faig servir cap perquè mata la l'àvia, doncs, a què crea aquesta situació dels whatsapps? En contra dels col·lectius professionals, sindicals i d'això, què crea? Doncs aquest dels whatsapps crea un col·lectiu totalment passiu, que només li arriba coses i com va molt fa l'esforç de llançar-los, però activitat cap. Crítica, ni una, crítics, de què? Van rebent, van empapant de tot el que reben. En contra, els col·lectius sindicals o els col·lectius professionals, què demanaven? Doncs carai, que participéssim, que féssim, que tiréssim endavant, que fóssim nosaltres. Totalment, és que està totalment al revés. I per últim, i aquí acabo, és que tot això, per nosaltres, sobretot, que som aquesta generació que aquests joves parisencs voldrien viure com nosaltres, jo penso que no. Jo personalment, moltes vegades em sento incapaç de poder fer una valoració de tot allò que passa, no al món, no, al meu costat. I no és que no sigui crítica, sí que ho soc de crítica, i sí que ho soc de receptiva, però em supera moltíssim. Llavors, aquesta gent gran, que en el cert moment ens podem trobar doncs que som reflexius, que tenim unes experiències importants, encertades no, però són experiències que no són inventades, que no són fantasies, doncs ens trobem que en un moment que potser podríem aportar alguna cosa amb tota aquesta formació i amb tota aquesta convivència, jo no sé si us passa, però jo cada vegada que fem un dinar, una trobada a casa amb gent jove, cada vegada soc més enrere, em vaig tirant enrere, perquè el que ells parlen penso: Renoi, tu això tu no t'inquieta gens, a tu això no t'havies acertat ni que existia. És a dir, que no només, i això m'empipa, no et pensis pas, em rebel·la, perquè penso que tu aquí si algú sap alguna cosa és jo i no que ets. Doncs
No ho sé, jo te parlo així pessimista, t'ho vull dir, però penso que no sabem el futur per on va, ni és que potser no entenem en molts moments ni tan sols el present. Som capaços potser d'analitzar el passat, som capaços de posar unes bases d'assentament del passat, però del futur, escolta, molt atrevit el pensador que va dir de l'any 1930 al que ha, i es ho trobo atrevidíssim, perquè res, que escolta, vas a comprar un mòbil, i per quant temps estarà actualitzat? Ah, oh, és que és molt antic aquest mòbil. Escolteu, que fa 2 anys que el tinc. Oh, però 2 anys, hi havia uns 2 anys. Tot va així, que et quedes com a molt, no ho sé, no dic anihilat, però si et molt descol·locat, has de rebobinar i vinga, tornem-hi, no? I tot el dia hem d'anar, tornem-hi, tornem-hi. Bé, això volia dir, no? Que la paraula aquesta teva de que tot passa com si no passes res, aquesta afirmació teva, per mi ha estat extraordinària, extraordinària, però molt. I bé, d'altres que tinc aquí, però que bé, si els farem córrer un altre moment. I moltíssimes gràcies, eh? Moltes gràcies, perquè a mi m'ha xocat molt tot el que has dit i estic més preocupada que no, sí, perquè quan tot depèn de com vagi tot això que dius, depèn de si anem cap aquí o cap allà. Tindrem una societat, bueno, nosaltres no podem ni saber, però bueno, a mi em preocupa no jo, sinó el que vindrà per tota la joventut que hi ha ara. Serà horrorosa. Llavors, jo penso que depèn de la balança. Si la balança va cap a allò que diu ella, d'una renta per una cosa que hi ha, hi haurà tota una societat que serà totalment marinada i que hi haurà un poder que una xarxa que agafarà tot això i que serà impossible. Jo em plantejo, abans nosaltres anàvem a manifestacions, ens protestàvem. Ara, amb tot això de les xarxes i de les noves tecnologies, no protestem. Què es pot fer perquè tot això, aquesta llei que tenim, puguem, no sé, sortir al carrer com fèiem abans? Abans sortíem al carrer i els treballadors a la fàbrica, doncs, també ara s'estan protestant alguna, no? Però jo penso que no sé com podem canalitzar tot això perquè no passi, perquè puguem tenir les balances de canvi cap allà, saps? Jo em trobo impotent en aquest aspecte, no sé com es pot tirar endavant. Jo crec que la reflexió de les dues té el mateix problema, ho veig el mateix problema, una mica la claparamenta, diríem, no? És a dir, però tot això és conseqüència també de tots aquests canvis. És a dir, venim d'un món en el que el coneixement era més o menys abastable, perquè vam fer un exercici en el que vam organitzar el coneixement en forma de compartiments. I llavors confiàvem en que en cada compartiment hi havia qui dirimia els conflictes que hi havia en cada compartiment. I el coneixement, a través de les institucions educatives, es podia arribar a tenir un compendi d'aquest coneixement a base de fraccionar-lo, per entendre'ns, i de renunciar, això ja ho hem fet fa molts anys, de renunciar a tenir la saviesa del coneixement global, diríem, no? És a dir, no hi ha ningú que pugui assimilar tot el coneixement que es produeix. Això ja fa anys que passa així. Bé, ara ja estem en una fase en què no hi ha ningú que pugui assimilar el coneixement de la seva especialitat, inclús més enllà. No hi ha ningú que pugui assimilar i acumular tot el coneixement de la seva petita parcel·la, de la seva subespecialitat, i així successivament. Per tant, aquí ara tenim una dificultat objectiva, que és com socialitzem el coneixement. I de quina manera la socialització del coneixement es fa d'una manera en el que ens puguem apropiar del coneixement. Perquè ara el que passa és que amb la idea aquesta de que el coneixement està compartimentat, ningú té la capacitat d'incidir i de pensar sobre l'altre o sobre aspectes que no són de la seva especialitat. Hi ha una gran desconfiança, d'acord?
d'unes especialitats amb unes altres, en el sentit de que bé, de les coses van malament per algú serà, diríem, no? Que van malament quan hi ha una crisi econòmica, perquè els economistes no han previst, quan ve una pandèmia, perquè els biròlegs no ho han previst, etc. Vale? O sigui, resulta que tenim grans coneixements, però no som capaços de preveure la crisi del 2010, no som capaços de preveure la pandèmia, no som capaços de preveure res més. Per tant, és una sensació paradoxal de que tenim més coneixement que mai. L'hem arribat a dominar gràcies a la compartimentació, però això no ens serveix per convertir aquest coneixement en una millora de coses concretes. S'ha de dir que millores n'hem tingut, eh? Cuidado, jo ara, com que la meva xerrada anava a assenyalar problemes que hem d'afrontar, perquè si jo hagués volgut fer la conferència triomfalista de lo molt que hem millorat des de les nostres àvies, i les dones particularment, hauria sortit una conferència molt complaent, però ens hagués portat alguna cosa més que la complaença, pues bueno, estaríem encantades d'haver-nos conegut totes, i ja està, però no sé si amb això podríem fer. Llavors, el que ha definit la Maria és la complexitat. És la complexitat. És a dir, avui que veiem? Veiem que gran part de les condicions en les que es mou la nostra vida no depenen de nosaltres. En realitat, se'ns fa creure que fracassem i que som, si som pobres és conseqüència del nostre fracàs, vale? I si som rics és conseqüència de la nostra gran habilitat per moure's en aquest món, però no ens expliquen que ni per ser pobre ni per ser ric depèn exclusivament del que faci cadascú, sinó que depèn d'unes coordenades globals, generals, que fan possible o no una cosa o altra. Llavors, què hem après? Hem après que tot està interrelacionat amb uns nivells de complexitat molt elevades. Aquesta sinergia, aquesta metamorfosi que fa que teníem un canvi climàtic, ¿vale?, que venia per tota la complexitat de l'ús dels carburants fòssils, que això portava unes alteracions del clima, i entremig es ve una guerra i ens provoca una crisi energètica que ens altera tots els paràmetres de la conferència de París, per exemple, ja no es pot complir, etc. Diríem, no? I això està relacionat amb un model econòmic, amb 50... És a dir, tot està relacionat i tot és complex. Per tant, és molt natural que molta gent, fins i tot gent que ha rebut una educació privilegiada, perquè no només ha rebut el coneixement de la seva àrea d'especialització, sinó que, com és en aquesta sala, ha tingut una visió global de les coses, ha tingut una formació de pensament crític, ha tingut eines culturals i intel·lectuals suficients per intentar entendre el món, té dificultats per entendre el món. Per què? Pues perquè avui, si tu has de decidir, ara, per exemple, si regulem la gestació subrogada, has de tenir molts coneixements també de què comporta la gestació subrogada. Pues ja no diguem de coses com si s'ha de fer o no un tipus d'inversió en un camp energètic o en un altre, etc. És a dir, per entendre la crisi energètica, avui has de saber moltes coses prèvies per entendre el que passa. I el mateix per entendre els canvis biològics. I el mateix per entendre moltes altres coses. Llavors, la gent té coneixements compartimentats, en molts casos autodidacta, però la majoria de la gent no té les eines que tenim, les que tenim la fortuna de tenir un pensament, diríem, articulat, o eines per tenir aquest coneixement. I sabem on anar a buscar-lo. És a dir, i al revés, hi ha molta gent que es pensa que perquè té Google a l'abast, ja té a l'abast tot el coneixement. I té la falsa impressió de que pot comprendre el món. I quan s'hi fica, se n'adona que no té elements per comprendre el món. Això què genera? Això jo crec que ara, en aquests moments, aquest gap entre la capacitat de comprendre el món, les eines per comprendre el món, i els desafiaments de les decisions que hem de prendre, perquè poc o molt tots hem de decidir sobre totes aquestes grans qüestions,
aquest gap és el més perillós que pot haver-hi. Per què? Quina és la reacció? La reacció més natural davant de que tu no pots comprendre la complexitat, perquè no pot, perquè ja a lo millor podries comprendre una àrea en la que tu t'has especialitzat, però no pots comprendre la interrelació de tots els coneixements que estan interactuant en la realitat. La reacció més esperable d'aquesta situació és o l'aclaparamenta, és a dir, renuncio, estic aclaparat, renuncio a entendre el món, no hi puc fer res, per què m'haig d'escarrassar si de totes maneres no puc modificar el curs de les coses, si la meva empresa tancarà igual, si els bancs de jocs, és a dir, totes aquestes frustracions quotidianes que tenim. I a més, l'altra possible sortida podria ser, doncs, confio cegament en algú que em fa creure que aquesta complexitat no és tan complexa i que en realitat es pot resoldre fàcilment. Per què la ultradreta està tenint, el populisme de l'ultradreta està tenint tant d'èxit últimament? Doncs perquè dona respostes simples. El trumpisme deia, jo us ho arreglo, els deia, anava a un barri d'aquells desindustrialitzat i deia, jo us ho arreglo, teniu molta violència al carrer, en comptes de pensar per què hi ha violència, per què hi ha pobresa, per què hi ha, jo us ho arreglo. Llavors la gent, quan no té eines o quan nota una dificultat extraordinària per entendre el món, és molt fàcil que confiï en xarlatans i que confiï en teories d'aquí torno. Per tant, jo crec que la desproporció que hi ha per entendre la complexitat és el caldo de cultiu en aquests moments de solucions màgiques, de solucions, diríem, aquestes de manera que són simples, però en el fons el que fan és agreujar aquests problemes, però la gent no ho veu. Llavors, aquest és el perill real. El perill de dir, renuncio a entendre el món perquè em costa molt entendre i ja confiaré en algú. I en el grup de WhatsApp ja tindré allà el meu santuari de gent que pensa com jo, que m'alimenta, ens retroalimentem en aquesta mateixa idea, etc, etc. És el moment perillós. Sí, sí. Realment, tu dius que ets optimista, però la situació que ens has emmarcat és molt real, molt real. I evidentment no perdem, jo dic, ho perdem tot si caiem en aquest pessimisme. La qüestió està en ser un optimista que toca de peus a terra, perquè segurament que és una mica el que ens has vingut a dir. Tenim tots aquests conflictes, tenim tota aquesta problemàtica, toquem de peus a terra i a partir d'aquí anem a veure quines possibles sortides o quines sortides hi ha, o veure amb ulls crítics totes les propostes que ens estan fent. No? L'última proposta, o de fa poc, de les noves tecnologies, és el projecte Meta del Zuckerberg, que ara està caient en borsa perquè no està funcionant, no els està funcionant. Però clar, això serà la indústria de l'entreteniment del futur. No caldrà en el cine, perquè si tu connectat a casa podràs fer el que sigui i interactuar amb un avatar que, amb el qual podràs fer, jo què sé, jugar escacs o fer nous espais. És a dir, això ens ho estan oferint. Però això, siguent nou... És l'opi del poble. Sí, evidentment, sóc una banda, però siguent nou, poden estar nou. Perquè quants joves d'ara, de 8, de 9, de 10 anys, a casa, i persones grans, a casa, amb una arqueologia electrònica, estan fent gimnàstica mirant la tele. Això ja ho tenim, eh? No cal esperar el Zuckerberg. Ja hi és ara. Doncs aquesta és una primera, diguéssim, reflexió sobre el voltant del que tu veus. Tu apuntes l'escola, com allò... Val. Però és que
avui, igual com nosaltres vam començar amb 25 o 30 anys a l'escola, teníem un moment, unes condicions, una situació que ens portava a també transmetre d'una determinada manera. Avui aquests mateixos mestres ho fan igual? Jo crec que no, la seva perspectiva crítica és una altra, diferent. D'acord? Una altra cosa en relació a professions de futur. Ha crescut molt el nombre d'estudiants que volen fer medicina. Però quan ha crescut el nombre d'estudiants que volen fer això que ara se'n diu ADE, imbuïts amb aquesta filosofia de l'emprenedor? Això ha crescut de forma brutal. Només heu de passejar per Barcelona i veure la quantitat d'escoles de negocis, perquè també se'n diuen així, escoles de negocis, que han proliferat d'una forma vertiginosa. I, per acabar, jo apuntaria els mitjans de comunicació. En el país d'aquesta última setmana, a Idees, l'Àlex Martínez fa tot un recull de qüestions que, entre la realitat que vivim, la realitat que ens imbueixen i les possibilitats d'entomar-ho d'una manera diferent. A mi em sembla que és molt important que els mitjans de comunicació juguin aquest paper. I em sembla que no funciona, que no acaba de funcionar. Hi ha de tot, però no acaba de funcionar. Si em sembla, fem unes últimes preguntes per anar tancant. No, no, totes les que vulgueu, però potser les agrupem, et sembla bé? Sí. I fem un final, perquè ja és una miqueta, hi ha gent que ja se'n va. Doncs potser... No m'ho perdoni, però si us sembla bé, tu tenies la paraula, sí, després vas sí. Tu al carrer. Va, el meu és molt senzill. Per una banda, per mi la teva conferència ha sigut un regal, que agraeixo molt, perquè jo no sé, això de jubilar-me fa que t'adormis una mica i m'han entrat unes ganes de llegir que t'ho agraeixo. Això per una banda. I per una altra banda, fa estona que dono voltes i t'ho voldria preguntar. Com veus el paper dels joves antisistema? Per exemple, en temes d'agricultura, que doncs que s'ha potenciat tant l'agricultura intensiva, hi està havent una moguda molt important dintre de la filosofia de la permacultura, de grups de joves que estan buscant altres camins. Amb això estic pensant en exemples d'aquest tipus, quan dic joves, que per mi són el gran valor en què jo em fixo en aquest moment, joves una mica antisistema, no? Com els veus, com els situes, quin futur els hi veus, com poden... Molt bé, encara. Jo també vull dir que m'ha agradat tot el que ens has explicat. A mi m'ha agradat aquesta idea de que per poder modificar alguna cosa hem de saber amb què ens enfrontem, no? I que ens... Sí. Jo és que necessito, per poder seguir vivent, un cert optimisme. Es m'encanta anar a xerrades de gent jove, que aquests que t'ofereixen, i que els veus encara amb il·lusió de canviar i n'hi ha. Doncs una mica necessito anar veient el que veiem nosaltres, perquè clar, jo també penso en l'edat, que també veig un complicat, que és tot, és que tots nosaltres som complicats, jo soleta, amb el marit al costat, sí. Mare meva. Aleshores, clar, com volem aquest món que ara està englobat, perquè abans, quan jo era petita, seria el que passava a Espanya, però el poder ni tant, però això era fàcil. Però és que ara ho conec tot i aleshores, clar, tot per mi és massa, no? Aleshores, però de tota manera penso que aquest jovent també ens en sortiran i també hi haurà, tiraran endavant i també trobaran una cosa que jo li se m'acull. Llavors necessito una mica, això m'ha semblat bé això que tu dius, de que has de ser realista i veure el que passa per poder decidir. I això a vegades és difícil si no sents algú que t'ho està explicant. Però també confiar, és que incertesa, la vida és incertesa, i ho ha sigut sempre, i ho serà. Però
bé, van venir un jovent amb força, joves, amb cervells nous, i... Bueno, joves, per exemple, com la Remedios Zafra, apuntin aquest nom, també. Remedios Zafra, de la Universitat de Sevilla. Ella té diversos llibres molt interessants sobre... ella és jove i ella ajuda a la seva generació a desenmascarar aquestes condicions d'autoexplotació i aquests mites de l'emprenedoria i de totes aquestes coses. I bueno, és una dona molt potent acadèmicament, molt interessant. És a dir, jo comparteixo moltíssim que necessitem tenir optimisme. Però, a veure, justament, el món aquest de jauja que es vol vendre, de tu te pots fer el teu futur, tu pots el que sigui, ve acompanyat d'aquest fals optimisme de que tot és possible, és la societat americana, tot és possible. ¿Vale? Tu pots aconseguir tot. Però llavors hi ha un cartell, jo el tinc a casa meva, apuntat allà, perquè reflexa molt bé aquesta mentalitat. Hi ha un cartell que diu, tu pots fer-ho tot, depèn de tu el triomf, depèn de tu que aconsegueixis el que sigui, però mai no tindràs una segona oportunitat de donar una primera impressió favorable. Amb aquesta mentalitat van els nanos a les entrevistes de feina. Què me poso? Què dic? Com parlo? Què poso al currículum? Quants nanos estan canviant el currículum cada dia per presentar-se a diferents coses i en algunes amaguen habilitats? A quina societat s'ha vist que els joves per aconseguir una feina hagin d'amagar aspectes del currículum? Per tant, els joves estic segura. És a dir, nosaltres no, el nostre món ja l'hem fet, l'han de fer els joves. Però perquè els joves, i en general la societat, els joves i no joves, perquè aquesta també és un plantejament edatista, el món dels joves és el meu món. I el món que vull pels joves també és el món meu. Per tant, tinc coses a dir i a fer. Encara que consideri que ara el motor, diríem, de l'energia l'han d'agafar els joves, òbviament, perquè és el seu futur, d'altra banda, no? Llavors és veritat que necessitem optimisme. Ara bé, no necessitem un optimisme com el que tot és possible, perquè en realitat aquest optimisme és el que camufla, és la impossibilitat d'aconseguir aquestes transformacions que volem. Llavors, és veritat que contra Franco vivíem peor, vivíem peor. I aquí a Catalunya hi ha gent que pensa que contra el PP viurà millor. També hi ha una mica d'això. És a dir, quan l'enemic està clar, és fàcil lluitar. Només has de tenir determinació, conviccions i valors. I amb això segur que te trobes al carrer un altre, que té el mateix que tu. I entre els dos t'animes i tires endavant. Per mi és molt més difícil lluitar contra enemics insidiosos que es presenten amb coll, amb pell de corder, que van dient-te, venent-te llibertat, venent-te autonomia, venent-te èxit, venent-te coses que són desitjables, quan en el fons t'estan venent autoexplotació, desregulació, competitivitat, malaltia mental, perquè tu no te pots adaptar a les condicions que et posaran perquè aconsegueixis aquest èxit, i això no t'ho diuen, no et diuen les diríem, conseqüències mentals que tindrà aquesta competitivitat extrema de tot el dia estar pensant que no tindràs una segona oportunitat de donar una primera impressió favorable. Aquest món és el que és això. Per tant, jo estic molt d'acord amb tot el que dieu, és a dir, i de fet jo sóc especialment optimista. Mireu, a l'any 2008, es va impossible, si heu vist la pel·lícula aquella de la caiguda de Lehman Brothers, la pel·lícula Arnold Cordes, diu. Veieu quin món era el de les finances i els estaurons de les finances i com anava el món aquell, diríem, no? Molt bé, la crisi del 2008 es va donar una solució, un enfoc, una resposta dels governs i de la ciutadania a la crisi del 2008, que en el cas d'Europa, a diferència dels Estats Units, però sobretot Europa, va portar l'austericidi. L'austericidi no només va agreujar les condicions de la crisi, va agreujar la crisi i va augmentar les desigualtats
brutalment. I molta gent va patir terriblement, innecessàriament, que no hagués hagut de patir el que va patir perquè es va donar una resposta equivocada a la crisi. Després va venir la crisi de la Covid. I jo estic molt feliç de que la resposta de la crisi de la Covid, inicialment teníem el mateix perill. Recordaran que Johnson, a Anglaterra, va dir, bueno, pues si se muere la gente tendremos que asumirlo. ¿Vale? Recordaran aquell moment. És a dir, hem d'assumir que ha d'haver-hi una quantitat de morts. I per tant no hem de parar l'economia, perquè el més important és l'economia. Afortunadament, i els metges aquí van jugar, els sanitaris en general, la societat va reaccionar i van dir, no, l'economia no és el primer. Entre altres coses, perquè si la gent es mor i ja tindrà això, l'economia anirà pitjor. És igual. No, hem de canviar els valors. I es va aconseguir donar-li la volta, bastant. Es va aconseguir donar-li la volta en el que la majoria dels països es van prendre mesures per a combatre la crisi, per primer, per assegurar que no morís tanta gent amb problemes grossíssims com aquí a Madrid, que va haver-hi tot aquell tema de les residències, etc. Això és imperdonable, però això hagués estat generalitzat, que se mueran els que s'han de morir. Què li vamos a fer? Una mica la idea seria aquesta. Bueno, doncs això no va prosperar. Es va acabar imposant una severíssimes penalitzacions a l'economia per salvar vides. I es van salvar vides. No poden arribar a imaginar què hagués estat sense confinaments la de quantitat de morts que haguessin tingut, si han tingut tants com els que hem tingut, diríem, no? Per tant, ara, això haguéssim pogut continuar per aquesta via i, en teoria, la bona resposta que vam ser capaços d'articular als països rics, bàsicament a Europa, després no vam ser capaços d'aplicar-la a nivell mundial amb les vacunes, que hagués estat lo suyo. O sigui que sí que vam aprendre una part de la lliçó i per tant podem ser optimistes. La crisi de la Covid es van fer els ERTOs. O sigui, aquest tipus de mesura que fa que no es destrueixin treballs. Aquesta crisi de la Covid s'hagués pogut saldar amb tot l'atur que va haver-hi del 2008 i no ha sigut així. La gent ha tingut unes seguretats mínimes. Són suficients? No. Però han estat millor que el 2008. Per tant, sí que podem aprendre de les crisis. I això és el que hem de consolidar. És més, aquest matí ho dèiem a la ràdio, que se n'ha fet del neoliberalisme. Doncs el neoliberalisme està de capa caïda. I això és gràcies a que a la crisi del 2008 va sortir Piketty dient cuidado amb les desigualtats, perquè amb aquest nivell de desigualtat no hi ha creació de riquesa ni prosperitat possible. Van sortir aquí a Espanya economistes fent la crisi, un col·lectiu d'economistes que va estar qüestionant sistemàticament tot això. Han sortit els joves contestataris, els joves. Aquí tinc més dubtes, aquí tinc dubtes. És a dir, els nois antisistema són absolutament necessaris, perquè són els nois que amb la seva conducta qüestionen aquestes regles del sistema que són injustes. Però no deixa de ser, cuidado, és necessari, però no deixa de ser una actitud d'adaptativa individualista, que per la salut mental, des de luego, jo els recolzo totalment. És a dir, si tu ets una persona sensible, que veus que aquest món de competitivitat extrema i que aquest món de les business, de les escoles de negoci, a les que jo anomeno madrasses del neoliberalisme, si aquestes escoles, aquest món que dibuixen aquestes escoles, no, a tu no et va bé perquè a tu te crea angoixa. Tenim un índex de nivell de crisi d'angoixa més alt que mai, els joves. Si a tu això et genera angoixa, si tu no estàs disposat a passar per aquest sedàs, fa santament de ser antisistema i anar-te'n a un poble, intentar fer una activitat pel teu compte, muntar-te economia circular paral·lela, perquè al mateix temps que estàs fent això estàs mostrant que una altra economia és possible, que un altre plantejament és possible. Però clar, aquesta és la resposta adaptativa que jo penso necessària i a més bona per als que l'apliquen. Però amb això, cuidado, perquè si això crea si tu te'n vas i te crees la teva solució i mentrestant el món evoluciona cap al metaverso, doncs clar, no avancem gaire. És necessari, però jo crec que aquest plantejament antisistema ha de donar un poc més. De fet, ja s'està donant. Ara estan sortint molts autors sobre el tema
la teoria del decreixement. Cuidado, aquesta teoria del decreixement té trampa. No hem de plantejar la teoria del decreixement com volen que la plantegem els que volen que fracassi la teoria del decreixement, que és de dir, a veure qui renuncia a una mica del benestar que tenim. No, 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 no. Hem de donar-li la volta a la teoria del decreixement. No és que vulguem viure pitjor. Qui vol viure pitjor? Ningú. Nosaltres tampoc. El que volem és viure millor, malbaratant menys. I viure millor tots una mica millor, encara que jo, a lo millor individualment, o tu, Ric, has de viure una mica pitjor. Però suficient, per viure bé. És a dir, hi ha un cartell de Nacions Unides molt il·lustrador que correlaciona nivells de desenvolupament civilitzatori amb consum d'energia. Llavors és una gràfica normal d'aquestes de tota la vida. A baix tenim per països els que menys energia consumeixen i a la línia vertical tenim el progrés civilitzatori. Llavors es veu que a baix, a la part de baix, els països que tenen un consum més baix d'energia, clar, naturalment també tenen un nivell civilitzatori molt baix. Però una de les coses que es veu que doblant una unitat molt bàsica de consum d'energia només, és a dir, partint de consum d'energia molt baix, augmentant-los, el progrés civilitzatori és molt més que l'increment del consum d'energia. És a dir, tu pots incrementar, doblar el consum d'energia i multipliques per 4 el progrés civilitzatori. I a dalt què ens trobem? A la part de dalt de tot. Ens trobem Japó, Europa i Estats Units. Millor dit, Europa, Japó i Estats Units. Tots estan en el mateix nivell civilitzatori. No es pot dir que els americans estiguin més desenvolupats que els europeus o els japonesos. Però els japonesos consumeixen molt més energia que els europeus i els americans el doble. Per tant, no és necessària tanta energia pel mateix nivell d'això. Per tant, jo crec que sí que progressem. Clar que progressem, constantment. Però per progressar cal molts economistes frente a la crisi que escriguin articles dient les escoles de negocis es porten aquesta mentalitat i necessitem pues, converses com aquesta que puguem després compartir i obrir finestres amb els altres. Així que acabem amb la festa. Moltes gràcies.